parlar amb ara d'economia. Pau, molt bon dia. Bon dia. Te volia demanar abans, has rebut tu alguna cridada de l'equip de rastreig o per ara... No, si no, no hauria volgut. Per ara estàs tranquil. Com estàs? Com dus la setmana? Bé, molta Estem immersos precisament en una setmana, hem pensat molt en tu, perquè ha estat una setmana marcada per les xifres de l'atur aquí a les Illes Balears, especialment altes. Són la comunitat on més ha crescut l'atur en termes interanuals. El nombre de persones aturades ha augmentat en més d'un 90% a les Illes Balears respecte a fa un any. Això representa més de 34.000 aturats més que el juliol de l'any passat. Si comparam dades respecte al mes de juny, sí que notam una lleu millora d'un 3,7% menys de persones aturades. Pau, tu quina valoració en fas de l'atur corresponent al mes de juliol en centram aquí a les Illes? Bé, de fet, veient fins i tot que és un 90% més d'aturats que en termes interanuals, això és una xifra que no reflexa ni molt manco la duresa i la gravetat de la situació actual. Encara és pitjor. Molt pitjor, perquè pensem que no inclou ni els ERTOs, que fa un parell de mesos eren 140.000, eren el doble de persones amb la feina congelada que persones aturades, i que tampoc inclou els inactius, que serien aquestes persones que no cerquen feina perquè estan, diguéssim, han perdut la fe en trobar aquesta feina. Per tant, tot i que assusta veure que tenim un atur de més del 90% respecte al mateix mes de l'any passat, així i tot, aquestes dades són pitjors si entram en el detall. Encara pitjors, el teu parer. Pau, la crisi de la Covid du paral·lel o du de la mà també una crisi econòmica, que ara el govern espanyol diu que fins al 2023 podríem no sortir-ne. Diu Pedro Sánchez que la fase de recessió ja hauria quedat enrere. Això és el que va dir fa només 2 dies, que l'any que ve augmentaria el ritme de creixement i que s'accelerarà durant el 2022 per donar per superar la crisi el 2023. Estàs d'acord? És aquest el panorama que tu també creus que se'ns dibuixa per endavant? Bé, en realitat, el nostre president i jo mateix no en tenim ni idea, perquè és una situació canviant i és una situació que, depenent de l'escenari de la Covid i de les vacunes i no vacunes i tractaments, això pot anar encara pitjor o no. Però no crec que aquest missatge que estem tocant fons és un missatge equivocat. No estem tocant fons, estem iniciant els fons. És a dir, pensem que hi ha les estimacions de Sairef, per exemple, del fiscalitzador independent de les nostres comptes, ens diu que a les Illes Balears tenim el decreixement més gran, el decreixement no, perquè utilitzant paraules que no, tenim la caiguda del PIB més gran de tot Espanya amb un 30% interanual. Aquesta situació és una situació que no s'ha vist més que durant situacions com la Guerra Civil. Això ara. Per tant, aquesta recessió que ens hem d'enfrontar a la tardor, a l'hivern, seran moments molt difícils on hi ha moltíssima de gent que no tindrà feina, que durant l'estiu no ha aconseguit estalviar el suficient per poder passar la tardor i l'hivern, i per tant no estem començant aquesta situació d'hivern nuclear en relació a l'economia, i ens hem de preparar tots i ens hem de donar missatges que està bé que ens vulguin causar un poc més d'optimisme, però l'optimisme desinformant no és optimisme, és simplement desconeixement. Ens enfrontem a una situació molt difícil, i Espanya és un dels països, per exemple, ens ho diu l'OCDE, és el país que pitjor comportament econòmic està tenint respecte a la situació del Covid, i les Illes Balears és la comunitat autònoma que pitjor situació econòmica està tenint a Espanya. Per tant, podríem dir que les Illes Balears estem a la pitjor situació mundial en relació a l'economia. No són moments per fer, diguéssim, missatges gaire grandiloqüents, són moments per preparar-nos per una situació molt difícil, que hem d'enfrontar amb l'energia i, si volen dir, l'optimisme que tota situació difícil necessita, però és una situació molt difícil. I diu, ens hem de preparar, però com es prepara per aquest futur tan negre que estàs descrivint? Bé, ho descriveixen els estudis, jo simplement ho estic traduint. Com ens hem de preparar? Cada un sap, cada un té una situació concreta, jo no vull donar consells perquè no sé quina situació té cada una de les persones. Pensem que abans de la crisi Covid
ja estem entrant en una situació de recessió, ja estem en una situació que el creixement està començant a minvar i començàvem a caure. La Covid el que ha fet és augmentar de forma exponencial aquesta situació de crisi i tenint en compte que les Illes Balears té una economia basada, primer, en petites empreses com el reste d'Espanya, però també basada en el sector turístic, i el sector turístic pràcticament no pot fer res davant d'una crisi de moviment com és el Covid, doncs bé, preparar-nos, diguéssim, és cada un gastar el manco que pugui, intentar ingressar el més que pugui i formar-se, perquè necessitarem, la formació serà essencial després del Covid. Serà totalment essencial que tinguem un sector, un mercat laboral format, molt més format del que tenim abans. Ara, això és ineludible, en Covid i sense Covid. Parlaves ara dels efectes de la Covid en el turisme, especialment aquí a les Illes. Continuam amb els efectes. Avui hem sabut que les reserves dels principals turoperadors britànics aquí a les Illes han caigut un 76% de manera generalitzada a totes les illes. En el cas de Formenteres, on ha estat pitjor, amb un 78%. A això s'afegeixen països que demanen quarantena a tots aquells viatgers que tornin des d'Espanya. Ara s'hi han afegit Bèlgica, s'hi ha afegit Suïssa, tot i que aquest darrer país s'exclou les Balears i també les Canàries. Davant aquesta situació, a Balears, tu dius, encara estan pitjor parats, no? Com valores tu aquestes dades i que ens permeten saber del que ens passarà els propers mesos? Bueno, ara estem visquent el pitjor escenari que, per exemple, el Banc d'Espanya utilitzava per fer projeccions. El pitjor escenari era que l'estiu no fos un moment de calma, un moment on la situació Covid, diguéssim, no fos molt manco greu i, per tant, el turisme, el manco funcionés els mesos d'estiu. Els mesos d'estiu no està funcionant el turisme, està funcionant molt malament, els pitjors escenaris s'estan complint i, per tant, que em poden dir no hem estat capaços, i això no només és culpa del govern balear, sinó que és culpa del govern també de l'Estat, no hem estat capaços de transmetre en els mercats emissors que érem un destí segur. No hem estat capaços. No ens veuen a les Balears com una destinació segura, no? Entre altres coses perquè hi ha coses que han de ser objectives. És a dir, nosaltres podem enviar els missatges que vulguem, però hi ha coses objectives. Com pot ser que en agost no tinguem ja el radar Covid? Com pot ser que les persones que se dediquen en el rastreig no coneguin a agost com funciona perfectament el radar, l'APP del Covid? Això, com pot ser que no s'estiguin fent PCRs en els mercats emissors i en els destinataris? És a dir, no hem fet a nivell del manco de comunicació, però no tenim pràcticament res objectiu per poder demostrar en els britànics, en els alemans, en els belgues, en els suïssos, que som un destí segur. No ens basten dir que tenim millor situació epidemiològica que més, perquè, entre altres coses, no se creuen les dades. Això és el nostre gran mal, que no tenim coses objectives per demostrar i que la informació que dona el govern espanyol i les comunitats autònomes, com que hi ha tantes divergències, els nostres països emissors no mos creuen, no hem generat la confiança de dir això és la nostra situació epidemiològica. I si no creuen les dades, pensem que fins fa molt poc no sabien que havien mort 40.000 persones, les dades oficials eren molt manco. Si nosaltres no som un país confiable, doncs ens trobem en aquesta situació. A les quarantenes, no? Quarantenes o amb prohibicions, perquè no se fien. Si realment nosaltres tinguéssim la situació epidemiològica que dèiem i s'ho creguessin els alemans o s'ho creguessin els britànics, no tindria cap sentit que fessin quarantenes. Però com que hi ha dubtes de que realment la nostra situació sigui la que dèiem i hi ha dubtes de que la nostra capacitat de limitar, de traçar els punts de contagi sigui tan efectiva com dèiem, doncs, ante la duda, davant la dubte, millor prendre decisions extremes. Pau, abans d'acabar, t'vull fer referència a dos apunts més. Un, te vull demanar pel procés de repartiment dels 140.000 milions d'euros que va rebre el govern espanyol del Fons Europeu de Reconstrucció. Com penses que serà aquest repartiment entre totes les comunitats autònomes? Alguns parlen que s'anticipa, en certa manera, entre cometes, una guerra entre comunitats autònomes. Creus que serà fàcil trobar un equilibri? Primer missatge, no han rebut 140.000 milions, no han rebut res. Encara s'han d'aprovar en tots els parlaments dels països de la Unió Europea. Punt primer.
Segon, això durarà mesos. No rebrem aquests euros fins d'aquí un grapat de mesos i, per tant, durant aquest grapat de mesos que la maquinària europea està discutint quan repartir-ho i si realment ho acaben validant, que s'entén que sí, nosaltres hem de, diguéssim, subsistir amb la situació econòmica que tenim. Ara el Tribunal de Comptes ens està assenyalant que el sistema de pensions, que ja tenia problemes, entra en un altre problema, per tant, més necessitat de dobbers que tindrem. I després vendrà un sistema autonòmic que des dels inicis s'ha muntat un poquet sobre la marxa, on el poder polític, la pressió, la capacitat de negociació de cada una de les comunitats autònomes és qui acaba decidint on s'aniran els fons en lloc de ser criteris tècnics, criteris objectius. Per tant, i tenint en compte com s'ha mogut fins ara les Balears en la nostra capacitat de negociació tan petita, que no han aconseguit ni un REIP, no han aconseguit ni règim econòmic i fiscal a dia d'avui, doncs no pinta gaire bé. Pau, per acabar, volem que ens ajudis a entendre un gràfic que tot d'una veurem en imatges sobre finançament autonòmic per veure un poc i per fer-nos una idea en quina situació quedarien les Illes Balears. Balears seria la segona comunitat, ho veiem, que més aporta a l'Estat després de Madrid, però a l'hora de rebre la cosa canvia i baixant fins a novena posició per davall de la mitjana espanyola. I després veiem també la paritat de poder adquisitiu, quan parlant del cost de la vida estem encara més a baix en aquesta taula, estem en 11a posició. Nosaltres, més o manco, rebem un poc en manco que la mitjana a nivell de lo que és la part d'inversió fiscal que fa l'Estat en nosaltres, rebem un poquet, un 98, crec recordar un 99%, però aportam un 128. És a dir, que aportam de lo que, diguéssim, generam els balears en la nostra feina, doncs donem un 128 i rebem un 98. Això sense comptar els costos d'insularitat que suposadament havia de compensar REIP. El REIP, el nostre govern balear va xifrar més o manco en 500 milions anuals el que necessitaríem per compensar la insularitat, sense tenir en compte que se suposa estatutàriament que haurien de tenir un 100% d'aportació, haurien d'estar a la mitjana, perquè això el nostre estatut ja ho diu. Tot això va sumant, és a dir, les Illes Balears, la pitjor comunitat autònoma, podríem dir, del món en situació econòmica, no perquè ho haguem fet malament, sinó perquè la crisi Covid afecta essencialment en el turisme. Una situació de balances fiscals totalment desequilibrada, hem aportat molt més a l'Estat del que hem rebut. Costos d'insolidaritat que no se mos han compensat. Ara és el moment, així com jo moltes vegades deia que era el moment d'Europa per aprovar aquest fons de 750.000 milions, ara és el moment d'Espanya per demostrar que les Balears, que sempre hem aportat molt més del que hem rebut, ara Espanya mos aporta molt més del que nosaltres tornem. Quedam a l'espera de veure com se solventa quina sortida se dona i quina situació queda a les Illes Balears. Pau Montserrat, gràcies per ser una setmana més aquí, al plató dels dematins. Gràcies. Gràcies, fins la setmana que ve.